Si em
triste no me acuerdo, ¿ves? ¿Qué es lo que volía? Estaban trancando sus oraciones. Ah, sí, de eso. No trovo el yo. La máquina de rentaplats. La máquina de rentaplats? Sí. No en tenim, d'això com sol? No, no. Ui, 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 que no anem pas bé, no anem pas bé. Així vol dir que els hauré de rentar això. Oh, no. Sí que en tenim una dona. La vano aquí dia i vespre. Marca, frega, consol. Prendim aquesta, nena. Ja. Què és això, Sònia? Com és? Com em deixes, deixes, senyora Marta? Sort que tingués enteniment, eh? Vagi, vagi! A què? A fer la guitxa amb un altre! Què es queda dinar, senyora Marta? Sí, sí, em quedo de dinar. Escolti, vostè, amb això no havíem quedat. Si haig de servir dispesers i tot, haurem de fer uns altres tractes, eh? Va, vagi, vagi a obrir, Consol. I si és visita professional pel papà, la fa passar al despatx, eh? I el seu marit? Sí. L'he fet anar a Sant Celoni a cobrar uns censos. Oh, que aquesta gent, com això? Ja pot fer el dinar. Entrem, que saludarà la mamà i el doctor Puyol. Entrem. T'estimo! I no em facis porrar més l'atropellament d'un...
clar, li falta un paraigua per sonçar. Tu procura que no te rebleï de nina una a les mans. Va, marxa amb mi, que potser s'acabaria la seva economia. Quantes vegades t'han dit amb un deix de mala intenció. Ai, i sobretot quan ara s'aigua a la cama. Sí, però aquesta situació no pot continuar. Ja sé que vaig ser un imprudent dient-li tot i l'abadot i babau, però va ser del primer impuls a sang calenta. I això és el que no puc perdonar. A més d'atropellar-me, el vas insultar. Com som el jovent d'avui. Adela. Què? T'estimo. Marxa, Enric. Adela. Què? Perdona, comencem per aquí. Ja veuràs com em perdonarà també el teu papà. No crec per ara. Fes-te'n, Enric. Sí, home, sí. No penso marxar. Ja veuràs com viure el dia que et demani per promesa i se n'assabenti que sóc el de la vespa. Això no serà mai. Que se n'escapa el riure per sota el braç. Ai, va, vés-te'n, ximplet. Em perdones? És que si no em perdones, ara mateix, en sortir d'aquesta casa, me'n vaig i em tiro de cap a un pou. Què passa amb el pou? És aquest jove. Aquest jove, saps, papà? No, no, no sé res, nena. Sí, sí, és aquest jove. Oi, vostè? Ja. Sí, sí, senyoreta, exacte. Sí. Em preguntava si podries fer-li un informe tècnic sobre un pou. Quin lloc ha anat a escollir? I ha de ser precisament sobre d'un pou. No podria fer-li aquí mateix, que és un lloc molt més segur. No, no, és que aquest jove té un pou, saps, papà? No, no, no sé res, veritat. Magnífic, magnífic. Aquí és que vostè té un peu. No, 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 escolti, en tinc dos. Un pou, papà, un pou. Jo ja entenc, ja. I no un, sinó dos. No és això, no, senyor, en tinc un. Però no m'acaba de dir que en té dos. No, només un. Està com un estall de tot això. A més, a veure, encara que si té un pou una mica especial, no és pas un pou amb un forat al mig com tots els altres. Sí, papà, sí, però és que aquest pou és un pou especial. Sí, sí, exacte, a més, et veig molt estrany, estranyíssima. Mira, saps què? Ja ens posarem d'acord amb el senyor, amb això del pou. Sí, sí, sí. No, no sé què serà a mi. Tirant avall.
sense el pou. L'objecte és buscar sempre el lloc més fresc. Que tinc calor! Patapla, pel forat del terrat cap avall. Que la nit em vull refrescar. Doncs pel terrat pel forat cap a baix. A baix i amunt. Això, amunt i avall. Sí, sí, sí. Li falta un ascensor a mi. Li falta un ascensor i una guitarra. Una guitarra, sí. Mentre es puja i baixa, home. Vostè és un fred. No, no, senyor, no, tot el contrari. Ui, és que sóc molt calorós, jo. Mira, abans de prendre cap determinació, s'hauria de mirar el terrat. Quin terrat? Colla meu! Això estava pensant. Qui sap si el seu terrat està una mica estrellat? S'hauria de mirar que tinc una ment. Esclar! Esclar! Per això he vingut a veure, esclar! Sí, home, sí. No em conec, no sé. No sé de què. Oi, que vostè és el pobre senyoret? Sí, no, no, no. Són d'un poble que, a hores d'ara, segons els teus informes,
Les deu estar passant molt negres. Ai, em treus un pes de sobre. Venia a casa teva preocupat, pots creure. Pensava el pitjor respecte de la teva salut. Ai, però anem a veure, què et proposes? Per què les vols, aquestes radiografies? Per què les vols? Doncs, per a fer-me estimar. Encara persisteixes amb aquesta mania? No, més que se'n pots descaldria sant i innocent. S'ha acabat el balanç fins ara, i tu mateix, per a ser retret diferents vegades, he estat massa absorbit en els tràngols de la meva professió i no he dedicat l'atenció suficient a la família. Tenia raó, sant pots, però m'he adonat a temps en apartar-me de la Dela i la Maria Lluïsa durant aquestes setmanes que he estat a l'estranger. París ha estat per a mi la fi d'una situació que jo no sabia entendre era equivocat. Però s'ha acabat Sant Fons. Vull ser diferent a partir d'ara. Però si fins la minyona em plany. No sense gires, home. Ara mateix el doctor Puriol està amb Maria. Tu creus que el cas de la meva esposa és tan greu com perquè el doctor la visiti diàriament? Home, si a primera vista, què vols que et digui? Preocupa. I fins i tot quan geugeix el fet de qui pugui haver davant d'ella una persona més agradable que no passi. I deu ser així perquè, mira, té, llegeix. Tomate todos los días. Com tomate? Tomate. Perfectamente per cada visita al metge. Llegeix de d'altres per la teva deguda informació, llegeix. No cal i no siguis mal pensat. Et trobes, Maria Lluïsa, en lloc de reclamar la teva presència, faci tot el contrari. Des de quan t'has tornat tan gelós, home? No n'hi ha per tant, home, ni el món de Venècia. Et desconec, noi, ets tot un altre. Han canviat radicalment els eines de París. Sóc una altra persona, no sembla? Ni tant. Vull, necessito l'estimació absoluta de la meva filla i retrobar l'apreci i l'efecte de la meva esposa. Sant Fons, estic disposat a tot. Lo ha compresa. I era hora que t'expulsessis de sobre aquest aire de sang distret, ni sant tropi melancoliós. Alegra't, home, bona hora. I treu-te aquesta careta de mussol i aquesta paperita tan horrorosa. Afaita't el mostatx i modernitza. Modernitzar-te per dintre està bé, i ho celebro, però no t'escuidis de modernitzar-te per fora. Fixa't amb el doctor Puriol. Cara, que fins em penso que es fa la permanent. També me la faré jo, si cal. O si no me n'anigres allà, em deixaré els cabells llargs com aquests peluts de les guitarrotes. Però anem a veure, Romà, què és el que t'has dit? Per què les vols aquestes raïdes? Doncs que no ho entens. Les faré passar com si fossin d'una malaltia meva. 2 mesos em queden, oi, Sant Pons? Romà, no juguis amb aquestes coses i a mi no hi comptis per res. Ara em veuré mimat per la família durant un parell de mesos. Tot seran atencions i delicadeses de les que no he produït mai. Insensat! I passat aquests 2 mesos, què? No has previst el ridícul que faràs avui? Jo? No. El doctor Puriol el farà. No veus que serà ell qui donarà la trista nova de la meva malaltia i del meu fatal desenllaç a la família? Tot això que pretens no és per avui. No ho deu ser, però ja t'he dit que estic disposat a tot. I dic, no vull perdre més temps. Ara mateix començarà la sessió. Mani, vostè. Encara és a casa, doctor Puriol? Sí, vostè, oi? Pobre senyoret, que en necessita 2 de metge. Com 2? Com que aquest senyor també ho és, oi, vostè? Sóc radiòleg. Ràdio, vostè, eh? Radiòleg. Ah, vol dir que fa ràdio. Exactament, per no de les que vostè està. Però escolti, és a casa o no hi és el doctor Puriol? Sí, vostè. Vol que l'avisi vostè? Sí, vostè. La senyoreta no. Escolti, pobreta, senyor.
tanta pobreta, que sempre estem de dir, passa la teva senyora. Els homes, tant que pateix. Miri si és cas que es veu que hi era. I el doctor Curiol, saben el que té? I a vostè que li importa? I jo, i encara que així no, vostè, si no ja tinc una nau d'anar ara mateix, i està clar que m'importa. Vull saber la casa on he estat. Si vostè, pobre senyoret, i la pobra senyoret està tan bo, mal fa la paper. I ha d'esperar res. El doctor Pensinol. Curiol, dona. I què és el que ha d'esperar, el doctor Curiol? Perquè em sembla que vostè està massa assabentada de coses que no li haurien d'interessar. Ni res, saps, després de tot, si no està prou bon jo, anar-me'n estic a pau, eh? Que no hi ha vells, ni malalts, ni criatures, eh? Que aquí, ara esperaré demà. I a Papuena, si per cas. Escolti, mi Papuena, i què és el que espera per demà, ja? No sé si li haig de dir. El turista no és de la família, eh? No, però com si ho fos. Oh, el tercer de l'altre set. No. Així demà. Demà. La setmana de llenys, eh? Ha d'anar al consultori del doctor Curiol perquè li faci una visita ben feta. Ah, sí? Vagi. Vagi a buscar aquest benefactor de la família. Vagi. Vagi. No cedeix en cap, Oriol, i vés en compte. T'ha agafat una gelosia sense cap fonament sensat. Potser sí que hi ha un volcà corrent de simpatia de Maria Lluïsa a part del doctor, però res més, que no coneixes aquest pedant doctor. I si és tal com et dic, només tu tens la culpa. Adéu, Oriol. Adéu. No vull que em trobi a casa. Dos mesos em queden, eh? Dos. Sí, però no recomano aquesta tàctica. No és per aquí, Oriol. No és per aquí. I posa atenció amb això que vas a fer. No ho busquis, Oriol. Creu-me. Adéu. Ai, perdoni, jove! No n'havia distret de vostè. No s'amulli, no? Ja t'ho tenia un altre moment! No, de cap de les maneres, després de l'escona que n'he fet esperar. I què? Com va aquest refredat? Sí, no s'ho cregui, no? Però sí que estic refredat, sí. Si no deixo boca dels nassos. I vostè què vol? Res. I llavors què espera? És vostè el que espera i el que vol alguna cosa. No se'n munyegi ni es posi ni tot, que ara ve el doctor, heu per tot. Molt bé, home. Doncs jo me'n vaig, sí? No, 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 permeto. Passi, passi els despatx, que vinc tot seguit. Acompanyi'm vostè, acompanyi'm vostè. No, el despatx i prou, jove. Doncs que la calma dins d'un pou, que estigui tan refredat. Un pot de llet, amb una aspirina i una mica de punyal i ho diran molt bé. Tot sentit els hi porto, eh? Magnífiques. El que passa que
camp demà, tot serà diferent. Sobretot per a mi. I per a vostè. Ui, ui, aquest està gelós i és capaç de fer-lo. Doctor Puliol, ja no és possible aguantar-ho més. És terrible, ja ho sé, però no puc fer altra cosa. Apropis. Calmis, home, calmis, calmis, associatis i tregui les mans del calaix. No crec que sigui cap delicte sentir una certa admiració per Maria Lluïsa. Alto, que per aquí no anem bé. És que de vegades les apareixes. No, no segueixi, no continuï, d'això ja parlarem més endavant. Vostè és metge i primer tinent d'alcalde. No, per servir-ho. Vostè és solter, no és així per ara. I la meva esposa es quedarà vídua tot seguit. Puliol, no faci disparats. Amic Puliol, vaig a revelar-li un greu secret i el necessito a vostè. Puc comptar-ho? Sense cap dubte. Yeah.
d'aquesta greu missió i per el que més vulgui, tingui discreció. No voldria una tragèdia a casa meva. Deixi-ho per mi, deixi-ho per mi. Ho deixo, ho deixo. Senyora meva. El seu interès per la meva malaltia m'afalaga, em confon. Ara mateix ens acabem de deixar i ja em reclama novament. Motius molt poderosos m'obliguen a reclamar la seva presència, Maria Lluïsa. S'apropen hores transcendentals. Jo, lliure. Vostè, lliure. Oh, quantes lliures ha dit? El seu marit. Oh, un pes. Un pes pel qual aviat quedarà lliure. Ai, que no l'ha enterrinat vostè! Com dic, senyora?
sentiments terribles. El meu pobre Narcís, hi hagués pogut acabar d'aquesta manera. Fartant-se? Va molt malalt, el Narcís. Ja si tu la vas acabar, ja la nevera també s'aniré fent regat amb mare de l'aquella que li va fer tants de rodet. Li va bé? Per cert, que no haurem d'encarregar més, perquè en aquestes 5 setmanes ja n'hem destapat 23 espolles. Papà, com us heu d'anar amb la duixa? Només és mig matí. Altra vegada anar-te? No, no, el desdejuni abans. I aquest temtempí, ara ja em permetran esperar l'hora de dinar. No, no, Conxó, porti la nata amb maduixes. Ah, i també amb un flam, eh? Se sembla que m'esteu encebant, m'esteu encebant. No, no, aviat es quedarà ben bé. Ai, si m'ho demanes amb raons tan poderoses, porti'm la nata, nena. Oi, Ferrera? Et diria, falta unes 3 setmanes.
Però a mi, de vegades, un assessorament de coses que no vol.
prou bé. Aquest xicot està una mica tocat a la carbassa. No crec que doni peu per qualificar-lo d'aquesta manera. No, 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 si no és per l'enamorament, no, no. És simpàtic el xicot, però no hi... S'ha fet un garbuix amb un pou que... I si fos una pantomima tot això? Perquè veure, senyoret Enric. Els dos? I com ho haig de fer sense comprometre? Mira, la senyoreta li diu que em porti la capsa de... I el senyoret Enric li diu que l'havies d'entrar i que l'espero. Eh? A veure si... No, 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 esperis. Els farem patir una mica i mirarem que es posin d'acord. el temps se m'escurça.
pensar. Vaja, almenys aquestes són les opinions del doctor Oliol. El demana. El demana tal senyor Balaguer. No deixi que faci res. Oh, és que... I és que hauria vist bé el nom de Tristet. Aquella volea. De prop que li diré jo el que vol. És el gerent de la Fondebrina. Si estiguéssim en la primavera del món. Però ara t'has quedat que no em diu res.
tia Lluïsa, que guapa que està. Ai, que sí que m'escau el negre. A vostè li escau tot. Què diu aquest infal·lible e inexorable doctor? He vingut a parlar molt seriosament amb vostè. Bé, doncs jo us deixo, eh? Vaig a provar-me els barretets que m'hauré de posar. Sí. Ai, aquestes modistes s'ho han portat. Mitja dotzena. Oh, Fins ara. Vostè dirà, doctor Puniol, el noto molt impacient, una mica més de paciència. 3 setmanes em queden, oi, doctor? D'aquest assumpte és el que li volia parlar. Per més que hi insisti, vostè s'ha negat repetidament a passar pel meu consultori. Sempre ho tira allà. Quina és la raó? Senzillament la d'estalviar-li feina. Bé, permeti'm, doncs, que ara que li faci una petita exploració. Si juga el meu prestigi en el seu cas. I vostè m'escapa, no sé per què. Vol estirar-se en aquest sofà. Home, si també m'ho demana. Ai, ho acabo. Els tècnics municipals ja ens ho diuen, que tenim un gran perill, i sobretot imminent.
s'ha de treure l'espoleta. Naturalment, que la trepi, que la trepi. Qui tregui l'espoleta s'hi juga la vida. Sí, sí, senyor, sí. Conec perfectament la situació. La companyia asseguradora El Porvenir de las Viudas, asseguradora de moltes de les propietats d'aquell modern barri, fa una donació de 500.000 pessetes a la persona que tregui l'espoleta, o per la seva viuda. Quedaran per la viuda, sí. I el consistori que jo m'ho ha presidit? Una altra dotació de 500.000 més. 1 milió de pessetes! Magnífic premi a l'heroïcitat! El consistori, més ben dit, el meu entranyable amic i company del consistori, el doctor Puyol, aquí present, ha tingut una idea magnífica. Segons els informes del doctor Puyol i les radiografies que va fer a París, vol dir com, li queden entre 2 o 3 setmanes de vida. Confio. On va parar? On va parar? En 2 setmanes tenim temps més que sobrat per evacuar tota la zona de l'Hospital Nou. Vostè és enginyer, sap treure una espoleta i a sobre és un difunt segur, oi? Perquè doncs, il·lustre ciutadà, no fa aquest acte heroi darrere de la seva vida, per bé de la humanitat i de la nostra estimada Vila Rodona. És un home d'empenta, eh? No n'hi ha cap més. L'espoleta o la vergonya.
butxaca. Què més vol? Vol dir que no em queda cap altra alternativa. És com si em proposés la bossa o la vida, no? La bossa i la vida. Les dues coses poden ser per vostè. I per a vostè, la bossa i la vídua, si jo desapareix. Perquè està vostè més del seu prestigi professional. El meu desig de casar-se amb una vídua adobada amb 1 milió de pessetes. I quin millor esdevenidor vol per ella i per la seva filla, si per cas. Prengui l'única decisió que pot prendre un home. Accepta? 1 milió de pessetes. Les possibilitats de treure les poletes sense que explosionin, evidentment existeixen. És difícil. És difícil, però possible. I en Lluïsa, m'ajudaria. I la meva filla, quin orgull tenir un pare com vostè, ric i heroi. No em tempti, no em tempti. Accepta o no accepta? Bé, si tant s'hi entesta, m'hauria decepcionat. Més el decepcionaré si em surt tot bé. Que faig nosa. No em fa mai de nosa, Maria Lluïsa. Precisament la seva presència... Bé, que encara no m'he mort, home. Thank you.
casa. M'ho deixat de servir a casa d'un heroi. Ja ho veus. Fins i tot la seva minyona se sent orgullosa de vostè. Papa, per què vols morir destrossat d'aquesta manera? Hi ha alguna possibilitat de sortir-ne amb vida. Aquesta possibilitat, Adela, l'expremaré fins la darrera torre. Sí, creu. Patoni! Qui és aquest poll? Què faig amb el pou? Amb el pou, tiri-s'hi de cap. Tiri-s'hi de cap, cregui'm, val la pena. De què em conec jo, aquest xicot? A veure què em deu de dir.
Esperit d'espígol! Esperit de romaní, 25 grams de cada cosa. Això és una recepta per a fer fregues. Plans, em sembla que vol més anar per feina. Amiga Maria Lluïsa, jo només volia saber si vol o no vol que repartim les esqueles particulars. Perquè com que l'Ajuntament m'ha trepitjat el terreny i s'han pres per fer-ne unes pel seu compte... No seria millor esperar que jo morís? Abans de parlar d'aquest repartiment. És que s'ha de tenir tot preparat, amic Oriol, si és possible. Encara no hi perdona, ja veig que no hi entenc res. El doctor ha estat com i si no. Oriol, dona, no li endevina mai el nom. Vinga, no em va marmetes amb el temps dels antibiòtics. Maria Lluïsa, he equivocat la targeta. La que havia d'acompanyar el ram és aquesta, portadora d'una breu i sentida dedicatòria. Ai, Marta, vol llegir-la vostè que entén aquests gargots? Precisament, està escrit amb una lletra molt clara. Efectivament, aquesta vegada és així, i diu... En moments tan decisius, que es tracta de morts o vius, i el món ens sembla parat ple d'intensa expectació, i estem tots glaçats de por. Sentint el batec del dol i del gran heroi del clan, com a prova d'amistat i sincera admiració, el bon doctor Oriol li envia aquest ram. El millor com tira l'am. Que bonic i que poètic. Ai, allò dels morts i dels vius. Oh, i que en sap, eh? És un poeta a la Maria Lluïsa. Molt elegit. Doctor Oriol, no em porta pas. L'epitafi per la meva tomba és el que es pot esperar d'un metge poeta. Sempre de bon humor, vostè. Ha estat una petita finesa. Que fan el llibre els dits. Però si vostè se'l sap de memòria el mecanisme de les bombes de perfusió. Deixi-ho, home, deixi-ho. Perquè en un descuit em falli, eh? Doctor Oriol, és que no tracto de salvar-me jo. Sí, tracto. Salvar tothom, a ser possible. Raó de més per estar-li molt agraïts. M'hi han alentat a la comitiva per estar així com més en família. Encara és aviat. No, sí, falten un parell de minuts només. No, dic que encara és aviat per trobar-se en família. Que no, vostè no faria massa il·lusions. I ara, perdonin, amics, però vaig acomiadar-me de la meva filla, que aquesta... Aquesta sí que m'estima. Quin home! I quin interès! Esclar que tenint la mort tan propera, jo hauria fet el mateix si hagués estat al seu lloc. Si ens ho haguéssim proposat nosaltres, també hauríem acceptat. Oi, Ferreres? No! Cregui'm que en un cas com aquest no m'hi havia trobat mai. I que en tinc una doble vet. La primera de perdre un bon amic, perquè, segons m'han dit, les possibilitats de sortir-ne amb vida són nules. I la segona, que segurament no podem anar fins a futur. Quina llàstima! Un begut tan magnífic que li tenia preparat. Home, jo crec que no es podria parlar d'això davant de la manera. Ho dic com a metge, naturalment. No, per mi no se n'estic. S'havia de morir fatalment dintre de pocs dies, no? Fa 7 setmanes que estic preparada. Es pensa que sóc tonta. A mi res sap per què els
Marta? Veig com una arboristeria. Una arboristeria? Un lloc on venen herbes? Sí, senyors. I no siguin babaus, una arboristeria on s'hi barregen Maria Lluïsa i Poliol. Això és una infusió pel mal de vent. Ferreres, on vas? No. Mentida. Anaves al balcó a treure el nas. Queda't i no siguis tafaner. Ui, espera'm, que vinc. El senyor alcalde. Suposo que l'hauríem de fer entrar. Naturalment, és la primera autoritat. Fàcil passar, nena. Ai, nena, no sé pas amb quina intenció m'ha dit això. El senyor alcalde. No sé com ho diu. Acomiadant-se de la família. L'aviso? No, deixem-ho l'altre que sigui per breus moments. La intimitat familiar amb el seu comiat és molt important. Però mentrestant us puc llegir el text de la placa commemorativa que us dediquem. Vila-rodona a l'honorable ciutadà i fill predilecte, l'enginyer Romà Oriol Coromines, que oferà la seva vida desinteressadament per salvar la ciutat d'una greu casa. Els hi sembla? Magnífic! O sigui, un milió, et diuen desinteressadament. Un milió que ell no cobrarà. Les cartes no fallen mai. Si em permet, darrere el nom, jo crec que hi quedaria molt bé les inicials R.I.P. RIP. Exacte. Jo també ho trobava a faltar. RIP! RIP! Posi en pau! Quan vulguis, senyors. Il·lustre ciutadà, permeti'm que li digui que el dia d'avui és molt important per a Vila-rodona i ens han permès acompanyar la música fins al lloc de la bomba. El director de la banda pregunta si vol una marxa fúnebre, música clàssica o música lleugera. Lleugera. Tot el triple és igual, però que vagi de pressa, saps? Està pendent d'aquest moment tan terrible. Per cert, les dotacions del milió de pessetes estan ben aclarides? Perfectament. Aquí té les seves transferències. Estan en blanc perquè pugui posar el seu nom o el de la seva senyora Maria Lluïsa. Posi el teu nom, Maria Lluïsa, si no torna. El teu Adela, si no torna. No, mamà, això és teu. Tot conforme? Conforme. Podem marxar, els cotxes ens esperen. L'emissora local anirà donant notícies d'aquest esdeveniment fins on li sigui possible. Del que n'estic i del que vals ha estat una esbojarrada. Perdona, Oriol, perdona. Torna. Marta, es queda? Sí, em quedo acompanyant-les en aquests terribles moments. Marta, si les coses no em van bé, no vol pas cap recado pel seu primer marit. Gràcies, gràcies. No li hem de dir res, oi, Ferreres? Sí, sí, n'he de dir. Digues-li que m'he quedat ben finat. Menys falta, ara el trobo. Enric!
silenci tan impressionant al carrer. És un silenci de mort. Potser que engeguessin la ràdio, així aniríem sabent el que passa. Oi, Ferreres? Ai. Engega-la, home, engega-la. Perdoni, però no aguanto més. Vaig a bregar pel papà aprofitant el temps. Vens, Enric? Nena, qui és aquest jove? D'on està entrant a casa? Aquest jove, mamà. És el que va atropellar el papà amb la vespa. I aquest jove és el que ens empeorarà desinteressadament tant si ens quedem soles com si no. És Enric Ricard, el meu pretendent, el qual penso acceptar joiosa com a marit en el moment oportú. Vens, Enric? Sí. És simpatiquíssim aquest nom. Si l'hauria d'haver sabut que era el de la vespa, no l'hauria consentit mai aquest prometatge. Quina bossa! És que no saben tocar res més. I tant, quin abús! Tot el dia s'estan sentint aquests anys com si t'agafessin la cua, o si no això, o si allà són els guitarrons. Señoras y señores, damos noticia del acontecimiento que conmueve hoy no solamente a Vilarrodona, sino al país entero. La extracción de la espoleta de la bomba enterrada en los cimientos del Gran Hospital General. Le recordamos que es un programa patrocinado por la agencia de pompas fúnebres La Funebrina, de la calle Desconsolados, número 13. Servicio a domicilio y a horas convenidas con el interesado. Señor Laguet, usted no va de mal, ¿eh? ¡Quina bona pensada! ¡Oi, Ferreres! ¿Qui deixarà d'escoltar aquesta missió? Nos comunican que el ilustre héroe d'esta magnífica festa acaba de salir de su domicilio acompañado por la comitiva municipal. Recuerde que para unas buenas pompas y para un buen servicio no hay como la funerina. Por eso ya se ha hecho popular el refrán. ¿Cómo dices, Florentina? Que para entierros y pompas la funerina. ¿No sabes dónde está? Todo el mundo te lo dirá. Recuerden, asimismo, cuantos avisos se han dado por prensa, radio y televisión. Si queda alguien todavía en el sexto distrito, que lo abandone sin pérdida de tiempo. Inminente peligro de muerte. La funebrina. Baúles, coronas y un servicio esperado y serio. Que todo el mundo se quede en casa. Dejar las ventanas y los balcones abiertos para evitar los efectos de la onda explosiva. Antes de despedirnos de ustedes, les recordamos la funebrina, servicios de urgencia, teléfono 777-77. Senyor Legret, vostè està en tot, eh? Gràcies, pot fer un servei. Aquí, micrófonos instalados en la zona de obras del nuevo Hospital General, donde el ilustre ingeniero don Román Oriol Corominas intentará extraer la espoleta de la bomba sepultada. En estos precisos instantes llega el ilustre héroe y la comitiva municipal, acompañados por la banda municipal de la ciudad. El héroe de pie en un coche descapotado hace parar la música. ¡Va a parar tan malamente que toca! La percusión de los instrumentos podría hacer explotar el artefacto antes de tiempo. Es una verdadera lástima, señoras y señores, que no se haya podido televisar este emocionante acto. ¿Es lo que estaban bien, chuba? Las 4 será exactamente la hora 0. Sintonicen sus relojes. En estos momentos son las 3:56 en punto. Faltan solamente 4 minutos para que nuestro querido ciudadano empiece la manipulación de la espoleta de la bomba. El nombre de Román Oriol Corominas, benemérito ciudadano de Vilarrodona, está hoy en todos los labios y en todos los corazones del país. Ay, Ferrer, si fossis tú. No em faria res de tornar-me a quedar viuda. Que orgullosa me'n sentiria.
Todos, todos tenemos que sentirnos orgullosos de tener un héroe en el arroz. ¿Cómo tú deia? Las 3:57 minutos, señoras y señores. Nuestro héroe prepara su instrumental para dar comienzo a su labor matemáticamente a la hora prevista. Puede notársele una cierta palidez en el rostro, pero hace gala de una magnífica serenidad y valentía. Los elementos oficiales empiezan a desfilar. En este instante, y con un apretado abrazo lleno de emoción, se está despidiendo el ilustre señor alcalde de Vila-rodona. Pobre home, ha de fer més despedides que la Celia Gámez. Ja m'encunyeixo, eh? Quant falta? Quant falta per acabar això? Faltan exactamente 2 minutos. Las 3:58 minutos. El señor alcalde se instala en su coche que sale disparado, perdiendo sus vistas. Aquí hemos quedado los justos. Nuestro héroe queda solo, solo ante el artefacto, solo ante el peligro. Está consultando su cronógrafo los segundos que faltan para iniciar el desmontaje de la espoleta. Pueden ser los preciosos segundos que le queden de vida, señoras y señores. ¡Qué serenidad! ¡Qué tranquilidad la de nuestro héroe! Tanta serenidad nos calma. Las 3:58 minutos y 30 segundos. Falta 1 minuto y medio, señores. Contaremos los últimos 10 segundos. Con una serenidad olímpica, el héroe de esta gran jornada está probando la polea que habría de colocar la bomba en el camión preparado al efecto. Al resultar, consiguió hacerlo. Atención, atención, atención. Vamos a contar en marcha atrás los 10 últimos segundos. Decidido y consciente de su inconmensurable misión, el héroe de Vila-rodona se dirige al pie del artefacto. Nosotros nos disponemos a resguardarnos del peligro directo. La muerte nos circunda por todas partes. Una última advertencia y aviso, señoras y señores, que puede ser de efectos inmediatos. Servicio rápido y de urgencia. La funebrina, la funebrina. Atención, atención. Al segundo cero empezará el inminente peligro. Contamos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Si explota. Com? Si explota. Joder. Si explota. Ah. Quin silenci. Estem massa callats. Ferreres, que no dius res. Tant que t'agrada enraonar. De les orelles, que ja ha explotat.
més indicat per curar aquest dolor. I el té aquí, al seu costat, tan a prop, tan a propet seu, tan als seus peus, si vol. Perdoni, m'hi dispensi, vostè! M'ha semblat que el quadre del senyoret del Cèsar havia de presidir avui aquesta casa. Ho ha fet malament! No, Consol, no. Contrari, l'ha fet molt bé. Em sembla que aquest doctor busca la perduda. Ja m'hi fixaré. Maria Lluïsa, en aquests moments, alhora terribles i emocionants, i no podem oferir-li el bàlsam que pot curar tots els seus pesats. Doctor Oriol, no, per favor. Pobre Oriol. No són les paraules solament que es revelen per explotar-nos. Ai, em va dir explosions, doctor. Notis, senti el meu cor, il·lusionat i atribulat. Tic-tac, tic-tac. Perdoni i dispensi, vostè. M'ha semblat que aquestes flors adornarien millor la figura del broma, senyoret. Bé, va ser. Que ho ha fet malament. No, ho sol, no. Tot el contrari, ha fet molt bé. Em sembla que aquí hi ha un fet de l'autista, ja em fixaré ja. Era bé. Molt bé, Consol, també. Gràcies. Quin pertinent, aquesta noia. No ho crec, doctor, no ho crec. Maria Lluïsa. Planti cara a la seva situació. És trista, ja ho sé, però pot alegrar-la. Jo li ofereixo una nova realitat, alegre i rialera, plena d'il·lusió i de tendresa. Jo seré la flor que tornarà a jardir de la teva vida. Els meus braços t'acolliran amorosament i veuràs com per tu i per mi la vida es torna de color de rosa. Perdoni, m'hi dispensi! Thank you.
Señoras y señores, ¿qué pasó? Que la bomba explotó. Felicitémonos. La explosión ha sido, por suerte, fuera de la ciudad. El ingeniero señor Román Oriol se ha salvado. Lo suponemos ya en estos momentos en brazos de su esposa y de su familia. El héroe de esta grandiosa jornada, gracias a sus conocimientos técnicos, pericia y sangre fría, ha logrado quitar rápidamente la espoleta de la bomba, dejando suavemente el peligroso artefacto en el camión, emprendiendo este la marcha hacia su destino y nuestro héroe hacia su hogar con un coche previamente dispuesto. El ayudante del conductor del camión, debidamente aleccionado, ha observado transcurridos 2 kilómetros el recorrido, unos efectos alarmantes de la bomba. Abandonado precipitadamente el camión, en efecto, la bomba ha explotado. Gracias, Déu meu. Papá, papá, com que estem? Sí, és que estem. L'altra mort d'aquest senyor, quan serà? Ara dic, entesos, oi? Pues no ho sé. Ja me'l miraré detingudament. Però podria ser que la reacció termògena de la bomba provoqués una terapèutica traumàtica de la carcinomatitis. Què vol dir? Que pot curar-se, és possible? Jo crec que sí. Jo n'estic segur i no m'equivocaré en el diagnòstic, doctor. Bé, senyors, ja em perdonaran. Tinc una consulta urgent. Jo també, amb la Vitorissa. Quina ensarronada! Ara passarem comptes! Tu, molt mal d'aquí. Bé, senyors, passin-t'ho bé. Maria Lluïsa, als seus peus. Això, Ponsol, llenci aquesta esposa al balcó. El felicito, senyor Oriol. Gràcies, vostè sempre al nostre costat, eh? Sí, m'hi vola, de ser. Al balcó, senyor Oriol. Sí, sí, que... Jo aquí només he entrat de passada. Adéu-siau. Adéu.
aniré passant, si se'm necessita. Adéu, alegret. La fonerina. Papà, sí, sí. Que encara no m'has dit si l'autoritzes el meu prometatge amb l'Enric. Oh, suposo que no hi tindrem cap inconvenient. Maria Lluïsa, és simpàtic, el xicot. I si a tu t'agrada, per cert que... No sé de què, deixa jo aquest xicot. Jo me'n vaig a dir més present. D'això, Enric, no ens havíem vist mai abans de tot això, vostè i jo. Ah, sí, sí, i tant, i tant, sí, home, l'altre dia que vaig venir. No, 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 vull dir abans de tot això del pou. Ah, doncs, no, ja, mai. Jo diria que... No li facis massa cas, papà, que potser sí que l'havies vist, aquest xicot. El que passa és que és una mica tòtila, babau i soca. Oh, quin me les ha dit a mi abans, aquestes paraules? Un distret, però no tant. Quin